Les jornades càpsula compten amb la col·laboració dels centres de formació professional de la comarca d'Osona, que venen a fer un petit taller o mostra dels cicles formatius que imparteixen. Cada formació està ubicada en una carpa, cada carpa té un rètol per a que les persones participants es puguin localitzar més fàcilment i tinguin tota la informació de manera més accessible i llavors d'aquesta manera puguin fer aquest tastet de les diverses formacions. D'altra banda, al recinte també trobem punts d'orientació personalitzada, els referents d'ocupació juvenil i jocs i activitats per fer l'estada més dinàmica.